Bones a tots, estem aquí un altre dia a Casa RAC, avui és programa número 4 i bueno, avui, bé, primer de tot m'acompanya el meu company, en Joan Mateu, com sempre, ja el coneixeu, no em recrearé molt, i bé, i avui de convidat tenim a dos dels creadors no sé com dir-ho, com dir ràdio. Com us diu, Xisco? Bé, Punt de Penal, som Punt de Penal, un programa de ràdio per comentar pues, el poblense en general, no? M'explico molt un poc què és Punt de Penal, Xisco i Llorenç. Bé, va començar en Llorenç, que ell va ser el promotor i l'ideòleg de... Ja està beguent alcohol, Toni? Tan prest? No, és aigua. És aigua. I no hi ha cap dissolució, no? En Llorenç pot comentar que ell va ser el promotor de la idea original, perquè el diari Món de la locució i Alfredo Martínez, etc. i Carlos Plus, etc. i un món. Si vols començar, Llorenç. Bé, jo primer de tot agrair a en Toni i a en Joan per haver pensat en nosaltres i gràcies per aquest programa que estic fent. I res, bueno, la idea va ser que jo tinc un companyero que juga en jo bàsquet i estàvem xerrant del tema de la ràdio, els temes de futbol, un poc de tot, i jo li vaig dir que aquest món de la ràdio sempre m'havia cridat molt l'atenció, i jo li vaig dir que se m'adonava bé locutar. I ell, bé, com que no me va creure, i dic, bé, jo t'enviaré un àudio i m'escoltes també com ho faig. I li vaig enviar l'àudio i va flipar. I la veritat és que me va dir que m'havia de col·locar qualque puesto, per la ràdio, per donar-nos a conèixer i sobretot per donar veu al poblense que està a segona B, enguany. I així va començar la idea un poc de tot. I bé, el Punt de Penal, com ja podeu saber, és un programa on locutam tots els partits del poblense i la veritat és que ens ho passam bastant bé, Xisco? En Llorenç va fer una ronda de contactes perquè necessitava gent i Llorenç tenia mitjans perquè té la veu adequada, jo crec que foia molt perquè d'aconseguir moltes coses. I en Llorenç té la veu i nosaltres teníem la història i els coneixements de l'equip, de jugadors, hem fet cerveses a qualque jugador, coneixem l'entrenador, coneixem el president, estem dins del club i les dues coses, nosaltres teníem aquests coneixements i ell tenia la veu i per tant si parlem d'en Víctor Martínez, podem xerrar com a jugador, com a persona i per tant tot això, i ben locutat, en la veu d'en Llorenç, era la combinació, que nosaltres aquí, perfecte, combinar la virtut i la necessitat, en aquest cas. Així que va sorgir i aquesta unió està funcionant molt bé. Va de puta mare. Cadascú també compleix una faceta, és una faceta més divertida, més de comentaris, que ha tingut certa polèmica. En Sebastià una versió més tècnica, en Joan també una versió més divertida com la meva. Per exemple, en Joan me diu Xisco, una pregunta important enmig del partit i el locutor no s'ho espera, diu de què has berenat avui? De què ha berenat en Rubén Jurado? I tu dius, clar, tu inventes, dius callos i pilotes. Ja està, saps? Sí, jo el primer no sabia on m'havia de ficar quan començaven amb aquest comentari. Claro, saps? Però bueno, la veritat és que se fa molt bo de dur. Bé, tant en Xisco com en Joan com en Sebastià són tres cracs que la veritat és que m'ajuden molt. La veritat és que sí. Jo crec que el que estàs fent és un poc revolucionari. Bé, sí, revolucionari en el sentit de que el futbol que ara està tan tret del carrer l'heu duit un altre pic en el carrer. És a dir, la gent que vos escolta no només vos posa cara, sinó que riu amb altres i sent el poblense un poc més seu, perquè vull dir, estem xerrant d'un club de segona B, d'un poble que sou ara mateix. 14.000 o 13.000. Sí,
Depèn de quan comptis, per qualsevol mes i llavors quan se'n moren la meitat... I no, vull dir que és un club que necessita recolzament de la gent. A més, ara que està a segona B fora públic, a un camp com el del Poblense, que deu ser dels més grossos d'Espanya en quant de longitud, vull dir que el públic hi fa molt. I tenir-lo de la teva banda, malament sigui a través de la ràdio, jo crec que ja és un punt a favor, no? I a més, si ho feis amb humor, en Joan, cada pic que obri la boca és per riure. Vull dir que és un tio que no, és a dir, mai atura de riure amb ell, saps? I jo també vos voldria demanar com veus un poc el tema del Poblense, com veus el Poblense, com veus la gent, sobretot. Creus que el Poblense torna a ser de la Pobla? O els poblers tornen a ser del Poblense? Que comenci el Xisco. Hi ha una cosa que s'ha d'agrair, que des que ven Òscar Troià 2015, ell diu jo m'ho vull mimetitzar amb l'entorn, vull que el club torni a ser d'espunt. Que hi hagi que la idiosincràsia de la Pobla conjugui bé amb el Poblense, perquè és el club històric del poble, hi ha hagut experiències exitoses de combinació d'una relació bona entre els pobles i el Poblense, i l'Òscar Troià aconsegueix això, i altres presidents i altres entrenadors també ho han fet, però l'Òscar se mimetitza molt bé amb aquest entorn, i per exemple aconsegueix jo, que va jugant de campanet, que estava un poc desanimat amb el club, m'he tornat a immiscuir dins aquest món. I és vera, aquesta combinació ha estat progressiva, ha estat tan exitosa, el poble ho ha agraït, que ara quan de plena pandèmia els camps han estat tancats, que nosaltres ens posen bou i ens posen cara, i nosaltres tornem a traslladar, o millor dit, allargam el Poblense per tot el poble. Quan la Pobla Ràdio, que és també un mitjà local, amb totes les limitacions que pugui tenir, allargam el club i allargam el Poblense per tot el poble, i ja està, i la recepció que ha tingut entre la gent és brutal. Aquestes xifres d'audiència que ens comenten que tenim no me'ls esperava. Tenim una necessitat que molta gent no té. Molta gent, per exemple, no sap pagar footers, no sap entrar a footers, pagar una quota. Una pàgina porno. No, un Netflix de futbol. No, en sèrio. Fet per andalusos. Molta gent no sap pagar footers o no sap entrar a IB3 online i veure un partit per un ordenador. L'experiència d'aquesta de gent de 40 i 50 anys que no tenen molt de maneig digital i mos escolten la Pobla Ràdio per carències, per suplir les teves carències digitals. M'imagino aquesta foto de la típica família estadounidense seguint davant la ràdio, la Pobla ara. En el balancer. Correcte. Llorenç, dale. No, sí, estic totalment d'acord amb en Xisco. Jo quan ens van proposar aquesta idea i van començar jo, mai m'hagués pensat que arribés a tanta gent, no? Fins i tot, sobretot, gent que no conec personalment, que pel poble me'ls he trobat i m'aturi i me diuen enhorabona pel programa. I fins i tot gent... Com, Xisco? Vas a comprar proteïna. Exacte, proteïna, cocaïna, exacte. Comprar proteïna 60 euros a gram. Sí. No, és això. I gent fins i tot que no és de la Pobla també m'escriu per Instagram donant-se enhorabona pel programa. La veritat és que no m'esperava mai que tingués aquesta repercussió i molt content i bueno, orgullós. El Poblense, per exemple, actualment, quants de jugadors hi ha que venguin de la Pedrera? En Saúl. Saúl ja no va a la segona volta ja el varen... Perquè quan hi ha la limitació de que han de ser 26 nòmines o 26 fitxes, volien fitxar un jugador i, per tant, per llevar-ne un, per incorporar-ne un, n'hi ha un altre. Eren Saúl. Però, contra això, hi ha una cosa que se pot dir, i està orgullós d'això. Tota la plantilla, tots són inicial, menys Sporting, que és de Pamplona, i en Rubén Jurado, que és de Sevilla, la resta són mallorquins. És a dir, ha vengut una persona de Pamplona a jugar a la Pobla. Efectivament. I arribar que quedar estorat, I diu a Capellans, per mi. Això per Mauthausen.
Jo vull fer un comentari, ja. Això m'han dit, és que jo tampoc no he anat molt a veure el Poblense ja in situ. Bé, he anat a veure aquell partit amistós quan anem a Mallorca, que de premi un set de patates. Exacte, està fent l'agricultura. Jo m'han dit que en el playoff, quan marcava el Poblense, hi havia qualcú darrere que ensenia un motoret. Això és vera? Si és vera, qui eres que ha? Quin context era això? Per què? I de fet enguany només ho hem pogut fer un pic. No és un motoret, és una sirena industrial, d'aquestes que fa un renové, que això ho ha d'enxufar un cable de corrent gros perquè això supa molt. I bàsicament se sent de poble a poble. Això són aquestes coses que te criden l'atenció perquè dius està fora de si. No tenir cap ni peus, vull dir, no passa res, ho puc dir, no tenir cap ni peus. No tenir cap ni peus. Una sirena industrial que fa renou un renou que no és normal, que Bon verdet. Clar, sí, pareix un camp de concentració. Jo què sé, pareix Londres en el 43. Claro. Sí. Sí, són aquestes coses que passen quan... Això vol dir que el futbol és de les masses, perquè les masses normalment fan aquestes coses que són incontrolables i demés. Sí, però és cert, Toni, és cert. Toni Wise és el promotor. Toni Wise. Que és aquest àudio de fumbal. I xutxar, i un poquet de xutxar. I xerrant de les masses, vosaltres creus que, és a dir, què trobeu de la gent, de la forma de viure la gent al futbol regional? És a dir, d'aquesta intensitat en què la gent viu un campanet bé poblense bé, que sempre criden per la grada i sempre n'hi ha un que rep el baló entre 5 i criden Solo! I gent que vol entrar i això. Què trobeu vosaltres d'aquesta situació? Creus que la gent és algo inevitable, aquesta pressió que la gent? Creus que és positiva, negativa? Què trobeu? Llorenç, dale. Hombre, jo crec que és positiu, no? El futbol mou molta passió. I sobretot a la Pobla. Jo crec que a la Pobla el futbol el duen dins la sang i un partit ja me diràs Poblense Campanet, mare de Déu. Ja. Això ha de ser... Bueno. I a més, entendre el futbol en els pobles, que això també segurament passa a la resta d'Espanya, diumenge a migdia has acabat de dinar una bona platada d'arròs que t'ha fet per dinar, surts de casa teva per dinar, que teva de dinar, amb una panxada que no és normal, has fet el cafè i futbol clàssic de diumenge cap vespre a les 4, que ja fa mitjan sol, i claro, i tot s'ajunta, és un espai més d'això. És una roda. I no és normal que tu després d'haver fet 2 terris en la Déu per dir, o 2 amazones en la Déu per dir, diguis bascula a un extrem que té més capacitat física que tu i que tu tens una panxa que, saps? És a dir, l'altre equip a la millor t'ataquen 5 i diu n'has de posar un altre, perquè jugàvem 4 darrere. No és normal. Minut 70 guanyant Tocena diu em posen 4 darrere. No és normal. Exacte. O, per exemple, si jugues contra un equip que el Manacor, seria de l'estranger, perquè ja no és el nord de Mallorca. Sí. El Manacor és estranger. El de part, la rotonda de Muro. I veus un jugador amb una cresta, etc. Jo penso que són a Cristiano Ronaldo, perquè van 4 partides, clar, i vas amb un col·lega, amb la família a veure el futbol, amb ton pare, qui sigui, i diu, no, cago en Déu, que això és bo. Perquè, clar, el del Manacor o del Constanci, que és un equip amb visibilitat, d'una cresta i fa 4... com un dos, fa 4... Només per pentinat ja és bo. Ja és bo. Un bolsito. També n'hi ha... Jo he vist molt de pit en el campionat, perquè ja no tens res a fer, saps? I vaig veure el campionat, i potser arribo quan arribes a l'altre equip, i quan els veus arribar, pareix que els hi fan fotos quan entren en el camp de futbol. Que són professionals, Que hi ha barricades, ja per això són banya. Se pensen que quan comences... I rituals aquests que fan abans,
n'hi ha un que sempre encalenteix tot sol, saps què t'ho vull dir? Un quillo de sindioteria que se va rompre antigament quan tenia 7 anys. Les imatges mítiques de Maradona, que sona Life is Life, de fondo, i en Maradona fa tocs, i fa el que vol, i la resta de l'equip entrena. En els pobles passa molt que sempre n'hi ha un jugador que es creu que és en Maradona, o es creu que és en Cristiano Ronaldo, i sempre es fa l'encalentiment pel seu compte, quan se diu, ara és públic, que està arribant... Me mira, i això, xuleria. Se fa gallito. Jugues amb el Constància, jugues amb el Falanich, no te flipis, no és el PSG. Cobres en sobrassades. Pagues, per no passar diumenge a casa teva. Efectivament. Com partit de guany de jugar a futbol. I què trobeu d'aquests jugadors, per exemple, això passa molt a regional, que per exemple, tenen 14-15 anys, són bonets, i el predí sempre te diu que els ha de fitxar un equip al Mallorca, sempre és el Mallorca, el Madrid, el Barça, el València, són els únics equips que fitxen a Mallorca, saps? A la Pobla no passa. Quan té 16 anys, se rompen lligaments. Al cap de 3 mesos, és cocaïnoman. Quina opinió teniu d'aquest? Llavors, viven de recuerdo, de quan van fer campió de Balears en el 2001. El màxim logro que han fet a la vida. Jo poso el tio de l'Instagram. No, mami, i també, la veritat és que molts de jugadors que realment jo els he vist que realment són bons, que tu dius no és que puguin arribar a un Barça, un Madrid, o sí, però bé, que són bons, i després s'avorreixen i se'n van el que tu dius, a veure i a la plaça, ja ho venga. Jo crec que... Digues. Sí. No, que jo crec que en els joves el que menys els has de dir. El meu fiol el fitxarà al Barça, no. Els has de deixar i en el final que facin el seu camí. Però és molt real el que tu dius, que els predins ho solen fer. Això va passar molts uns anys, que a la Copa de Pobla, que se juga per Pasqua o per Setmana Santa, va venir el Manchester City, van venir equipos era un filial d'una obra benèfica, del City. Com era entesa que mireta que deu sobrar de fa 20 anys, no ho vull dir. Van venir equipos britànics. Això és que si fan un equip a Caimar i dius era el Constanci. Se l'envien a jugar a Ghana. Per la Copa de Pobla durant molts anys van venir equipos britànics i alemanys, i, per exemple, en Riley, que tots el coneixem, que és del 96, que és anglès, va haver de ser speaker de tota la Copa de Pobla perquè no sap anglès. Speaker del camp tradicional del poblense no sap anglès, i va venir un tio, que en Riley, que per aquell moment tenia 14 anys, forçat o obligat, perquè era l'únic que parlava anglès de tot el camp. No li varen pagar, Xisco, no li varen pagar. Que tots anys no pot fer feina llorant Diego. No, igual, una bossa de patates almenys. La reflexió va ser la següent. En duit de la Copa de Pobla, equipos britànics, equipos alemanys, però l'speaker que ha d'explicar com funcionarà tot i les alineacions i tot, durant aquests dies de Setmana Santa, no sap anglès. Per tant, agafarem un infantil que va ser, que era en Riley, un infantil que viu a la Pobla, que és de Londres, i viu a la Pobla, doncs el fitxarem, el contratarem, com si fos un... Li van fer contractes, segur? A la Pobla en sabeu de fer contractes? Segur. I en Riley va haver... Perquè era l'únic que xerrava anglès. El pròxim per anar era això o no hi havia torneo? Això sí. Genial idea, dur equipos britànics sense que tu sàpigues xerrar anglès. I després... Han tornat a venir o van quedar escalivats? No, ja no han tornat a venir, han quedat escalivats. I de fet, passava que era un filial del Bayern de Múnich, també va jugar contra un infantil del Poblense, i molt de predins i pares deien això ara és una finestra d'oportunitat, perquè jo serraré l'entrenador del Bayern, Els de l'Oix anaven tot motivats a jugar. Mira aquest entrenador d'un filial del Bayern i se t'acosta un tio fent tot el ferri a mitjan Pasco a les 9 del
mentre plou i te diu, mira el meu net, el té agafat per un ombro i tu en el teu equip tenc 4 negrots que els has fet 3 més joves. Aquest de dir que t'enduguin el seu net. Cago en Déu! Baviera! La Pobla Baviera! Sí, aquestes edicions de la Copa de la Volta també va venir el València, el Madrid. Va ser bastant... Sí, de fet, me'n recordaré tota la vida. L'únic pic que s'ha fet botellón en el camp del Campanet eren els pares del Levante. Quina xurma, tio! Era increïble. Ja no sabia si era el pàrquing del Banana o un torneig de futbol. Increïble. A les 10 del matí fent gin tònic. Els hiverns no va de dir, pares de nens de 8 anys, els hiverns de dir, per favor, no entreu begudes en el camp de futbol. N'hi havia un que m'ha d'anar a dormir en el cotxe així. Quin espectacle! Això és el que ve que el futbol és una extensió més de les masses. Sí. Nosaltres, de fet, crec que Llorenç som els únics que Radio Locutam un equip de poble. Perquè les locucions són del Barça, del Madrid o del Mallorca. Bé, però també, Salati Balears també crec que locuten... També locuten el seu equip. Els únics. Sí. I res. Bé, Toni, creus que podem anar a la següent part o tens alguna pregunta més? No, sí, jo crec que podem anar a la següent part. Sí, abans de tancar aquesta part, vull, si hi ha joves de Sineu, Lloret o Fornalutx que desitgin locutar i fer aquestes coses, jo crec que triomfaran, perquè si triomfa la Pobla, locutar l'equip del poble, Sineu també triomfaria. Encara que hagi de locutar... Locutar el Sineu. Sineu Campos. Un Sineu Campos no és infumable. Imagina que has de locutar un partit, jo què sé, l'Unió Latina contra el Lloret. El que diu, quina batada del número 15. Sí. Estaria molt bé a nivell antropològic i social escoltar aquestes coses. Fins i tot, encara que el partit sigui avorrit, perquè és avorrit, han de ser sincers, si la locució se fa bé, ha de ser molt guapa, dir que putequillo, tal. Sí, tots els equipos de Palma, com així, tots els equipos que venen de Palma són o gitanos o quillos. O quillos, sí que és vera. Tot com mallorquí que jugui futbol a Palma. I recada, cresta, etcètera, i exclusió social, està tot junt, sí. I tot de poble, te penses que ets un burgès milionari. Baixam, tenim un cotxero que mos va jugar de futbol i ja m'ha fet molta gràcia. Ves, un pip va venir l'Independiente a jugar als joves, tots així com has dit tu, crestes, no sé què, i arriba un del campanet en sa joc. Una motxilla, li va fer 3 gols. Aquell de l'Independiente, tanta cresta, no sé què. Jo mateix, mon pare, en la furgoneta de Marjal, plena de terra i de brutó, quan jugava a Campanet i quan jugava a la Pobla, m'acompanyava en la furgoneta i jo sortia brut, perquè m'havia assegut la furgoneta de Marjal, una Citroën C15, i vas al camp amb una Citroën C15 plena de terra, saps? Aquests són els més bons, però, els més humils són els més bons. Au, al·lotets, començant la segona part del programa, espera un moment. Mentre jo me devo preparar, recordar que jo en Xisco jugàvem amb el Campanet i... Era porter i tu eres davanter, Sí, d'on remetava tot. Jo també va ser una lesió en el genoll durant la carrera. Però ja anava per estrella, no vull presumir. Tenies coses d'Ibrahimovic. Tenia coses. Era molt alt. Un pic va venir al Balears B i me'n va acabar 16, un pic. Hòstia! No res, m'ho va passar amb res. L'Alears ja m'ha fet 15 gols amb el Campanet, 15. Xisco, i tu estaves de porter? Sí. Jo me sents. El més fort que he sentit en el camp del Campanet és a un partit d'alevins, un predí, digue-li al nin, mata'l! Així. I la mare de l'altre lot de mare diu, però què dice? Diu, lo que has sentit, que el mati! I després ja ho comentarem el que va passar a un seguista Campanet,
a dins que per aquí hi va tots. Això tothom recorda. Me'n recordaré tota la vida. Jo hi era. Va ser del Sant Juvenil. Au, bé, lads. Toni, ves diguent. Bé, em volen xerrar un poc per donar el nostre contingut així més particular. Tenim dos pobles i pues xerrem un poc de la pobla. El que passa a la pobla, aquí tenim una foto panoràmica on se pot observar la bellesa del paratge. Passa jo Mateu, foto. Què passa a la pobla? Aquí veiem una sèrie d'elements que hi ha. Primer de tot el folclore de la pobla, els caparrots, qualque nostàlgica oberta trobes, però poquets. I després també tenim l'institut Campbell Blanc, que és una presó de Guatemala. I volen destacar la seva bellesa. Pot passar, Mateu? L'institut de la pobla, perquè vos fer una idea, les barreres són blanques. I si vas estar en el pati, t'ho jur que a la presó de Palma s'està millor que allà. S'està millor, i de molt. És l'únic lloc del món aquí on l'apartheid encara se practica. Per si que no sàpiga, l'institut de la pobla no només hi ha poblet, sinó que s'ajunta Buix i Campanet. Per tant, és hi ha un còctel molotov. Una explosió pueblerina tremenda. És a dir, tu vens radicalitzat de poble de Cateva i tu juntes amb un bujarró que no ha vist a més de 15 persones mai juntes i els bujarrons, a Buix també estaven comptant fins a 20, perquè era el màxim de números. En Pere Antoni Matías, que mos escoltarà, és l'únic quinto de la seva edat, és l'únic que hi ha del 95, és l'únic bujarró que va néixer en 1995, això és que és tremendo. Això, si hagués de pujar el pic en panet, seria impossible. Bé, seguim, Toni. Sí, se pot seguir. Ara volen xerrar de Barcuta de la Pobla. Jo en Joan Mateu creiem que el millor bar de Mallorca és el bar de la Pobla. És que no coneixeu el bar de la Pobla, un bar que més està a la Pobla, que és nom, i és el bar més autèntic que he vist mai jo. És un bar que quan vas allà és com anar a dinar a una casa particular. Hi ha un tassó de cada color, el preu podia fluctuar, no sé com està el tema, però normalment el preu era insultantment barat. Hi havia sempre un primer plat que era arròs brut, segon algo random, i després de postre solia ser un frigo de tres colors amb una neu damunt. Que era el típic postre de bar de mallorquí. Era l'essència d'un bar mallorquí. I per vegades te convidaven un sopit o el que fos. I potser acabaves de menjar i te costava, jo què sé, 4 euros i mig. Què trobaves de Barça Pobla? També remarcar que quan t'havies acabat de dinar, la dona repartia cigarros de tothom que podia. Vull dir, allà, perquè és tan nostàlgic aquest bar, hi ha un quadre que celebra la Lliga, el campionat de Lliga de l'any 88, quan en Ramon Mendoza, que és president del Madrid, saps que si és el 88 i tu ets del Madrid i penges el quadre, però estava al 2017 o el 2018, i aquest quadre encara està penjat, i la llista de preus del 96 encara està penjada. Tot segueix igual. Ets un mitjà del món que... Ets un món que per entrar encara t'has de vacunar de la virola. Has d'anar vacunat del dengue. El bar està ambientat el món post Segona Guerra Mundial. Bé, jo faig feina allà i també, per exemple, la cafetera, va haver una època que la cafetera estava espanyada. I saps com fem el cafè? Una dolce gusto. Amb una dolce gusto fem els cafès. Amb una dolce gusto, amb un Nespresso, fem els cafès de càpsula. No hi teníeu 50 persones a dinar i feu 50 càpsules. Això és de locos. Jo me'n recordaré tota la vida d'anar a dinar allà amb els porquis i ton pare mos va treure un bocí de cindri. Va dir, qui vol cindri? Amb el quina va contra el pit. És a dir, ell s'hagués pogut apunyalar en aquell moment. Una guineveta així de grossa amb el pit. I llavors, en la tècnica mallorquina de donar cindri, que és tall, torna't la guineveta cap enrere i agafes. Com una pinta.
Mon pare va allà, perquè ma mare li critica molt, perquè el Barça Pobla és un bar que pagues poc i menges molt. I mon pare molt... I van els porquis. I a més fan el serroi brut, el fan bo. Ai, boníssim. És que és bo. I te posen una paraula i tu menges tot el que vols i pots repetir. Els ecolafres del nord de Mallorca, tots els correros, van a Barça Pobla per poder ser madurs, per menjar molt d'arròs i una bona... i menjar 4 o 5 o 6 o 7 plats d'arròs, que és el que fa mon pare. I mon pare va allà per fer de correro dissabte al migdia. Varen buidar una botella d'herbes i la meva dona no me'l va dir res. Diu, que va, vinga, amb molt més, au! No hi guanyen. I tu, aquí en bar a Mallorca, pots menjar 5 o 6 o 7 plats d'arròs brut, que ve una botella de vi gaseosa. I poden fumar dins el bar, això ho pot fer. Un menú crec que val 4 euros. Regalat, m'entens? Regalat. El Barça Pobla ha tingut una virtut administrativa que va descobrir els concursos que l'Ajuntament, el centre de dia i aquestes coses, de la residència, etc., hi ha servei de menjar. I el Barça Pobla per 30 anys va guanyar el concurs de l'Ajuntament de repartir menjar en el centre de dia. És a dir, la gent del centre de dia menjava del Barça Pobla. I crec que encara mengen, no? Encara mengen. Crec que ja és de memòria i organitzacions així de protecció social. El Barça Pobla guanya molts concursos i no són buròcrates. És una dona amb un xap que no entén, i no m'entén, saps? Crec que reparteixen a l'escoleta. A l'escoleta de nen petits, crec que reparteixen també el Barça Pobla. Clar, és que, a més, els nens de la Pobla han de créixer menjant el Barça Pobla. No s'explica que puguin arribar a tenir 18 anys i menjar el que menjau. Saps? Un argontador, saps? Tu no preguntes res, escovent. Jo passeu. Ara en xerrem d'això, en xerrem. M'he preparat un joc que és a quin bar de la Pobla. Nosaltres posem crítica d'estripat visor i volta de deduir el bar de la Pobla en el qual se refereixen. Pot passar. Vale. Va. Primer de tot, delicioso, pero rabioso de picante. Bar de pueblo toda la vida, esos que tiene fama y sin pretensiones. Y con razón. Fuimos a comer un variado típico de todo Mallorca, delicioso y picante. Como manda la tradición en Sa Pobla. Un buen vermut de grifo de la casa acompañó perfectamente el plato. Bueno, la qüestió. Bé, primer de tot, quin bar crec que és? I segon, per què la Pobla cou tant? És a dir, nosaltres ens demanàvem si això és postureo, o realment és que vol agradar així, o vol recrear-vos, en plan, ara jo m'agrada més com que l'altre. I en el final ningú li agrada, perquè jo no te pot menjar, allò, sues. A dir, no hi ha cap que suen i diuen, falta covent, i se posen encara més covent. Així és com. Et s'unitat de Mallorca que l'has de dutxar abans i després de dinar. Home, jo, aquí a Pobla m'agrada molt. Piques cotxe? No. O Casamís. Casamís. És Casamís? Casamís. La vermut de Tenen el seu vermut. Vermut, Xisco. Contesteu-me això. Trobeu que el poble vol recrear un poc? Trobeu que ja és postureo? És a dir, com ho dic? És a dir, trobeu que els pobles necessitau que la gent xerri d'això perquè xerrin de vosaltres, perquè si haguessin de xerrar de la Pobla, només se xerraria de violació de drets laborals, del poblense, Guantánamo, Caparrots, han de xerrar d'alguna cosa. Sant Antoni... Jo venia flipat de casa amb el tema d'Escovent i vaig anar a Mèxic quan vaig anar a fer l'intercanvi perquè hi ha massa boca. Clar, tu ja ets un vamos, és com aquest de la Crespa de l'Independiente. Sí. I és un estereotip a Mallorca que la relació entre Escovent i la Pobla. Un pare mateix odia Escovent i no li agrada Escovent. Però sí que és vera que hi ha molta gent a la Pobla, ja aquest estiu. Jo passa que la meva experiència antropològica de fer feina a bars com a Cap Ponset o com a Barça Pobla, i hi ha gent que això d'Escovent és així. Tu te menges uns callos de Cap Ponset que són molt covents, però hi ha gent que demanava un preve covent per menjar mentre es menges callos. Hi ha poblers que compleixen aquest estereotip. Però és un estereotip, això que la Pobla... De totes maneres, jo vaig anar a Tailàndia i anava flipat perquè dic, tothom de cou molt, i jo res. I me van dir, bé, vaig anar a menjar, era una sopa picante, dic, posa el que sigui.
me cago en Déu, jo no ho vaig poder menjar, Vaig haver de pagar i allí fora menjar. N'hem de flipar els pobles. Jo m'agrada molt. I jo a Mèxic, la xorra de tabasco ja me l'ha fet fora. Però jo soc d'aquest de banderilla, d'ensaladilla i banderilles, posa-li molt de tabasco i cacau, i jo ho soc. Jo me recreio dins aquest estereotip. A vegades, jo també. De galletes Kelly amb tabasco, jo a vegades hi venem, aquí a Madrid i tot. Per tabasco i tal, m'agrada descobent. Però no, és un estereotip. Però, no passa res. Jo crec que això és vera que a la pobla, si no és el lloc de Mallorca que se menja millor, és dels millors, saps? Però sí que és vera que nosaltres, a lo millor, és que estem de vora d'altres, vols vendre de que nostra, saps? I molt sorprèn això d'escovent i recrear-se. Per tant, volíem entendre si era que culturalment sou així, vos agrada, o si vos hi recreeu. Si ja és de perdido al río, saps? Són les dues coses, Sí, les dues coses. Allà de tot. Venga, seguim, Toniet. Sí, seguim. Vale, tenim dos críticas más. Lo más denigrante que he visto. Primera vez fui con un amigo a tomar una cerveza y nos tuvimos que ir porque jamás llegaron a nosotros. Yo creo que un corral de cerdo en España está más higiénico que ese lugar porque ni los baños ni mesas ni el suelo tienen alguna limpieza alguna. Luego otro día, al cabo de 3 o 4 meses, después fui yo solo y aquello seguía tal cual. No recomiendo a nadie ni para tomar agua. Y después, no recomendable al 100%. El bar no se siente nada culpa de la clase de cliente que tiene. Fui con unos compañeros de trabajo de pasada y ver gente meando fuera. Los camareros sin llamar la atención de sus clientes, gritos, discusiones, etc. Yeah. Seguramente si vuelvo por esta pobla no será un sitio que vaya, però té 2 estrelles. No hi poso una, hi poso 2. Tots són el mateix bar? Són el mateix bar. Tots són el mateix bar? Sí. Quin bar crec que és? Jovent. Jo crec que és el bar Dos Caires. Dos Caires. Espera, però dona'm un qualque pista. No. Bar Parks. N'hi ha molt de bars Parks. Bruts a la pobla. No saps si és un bar o Natura Park. A una estació de l'Albufera. Què més de dins un banyo i més paratges naturals de dins un banyo que és l'Albufera. En la fauna aquella podria fer la granja escola d'esporles. Jo dic que és el Jovent, però per intuïció, però potser no falla. Jo també, jo dic que el bar Dos Caires. Bar Jesús, en mare. Passeu, Joan Mateu, ara ho veureu, quin bar és. El Jovent. El Jovent. El Jovent... El Jaumet és el millor. T'ho posant fàcil. Fan un concurs que se diu Es puta porta més, que guanya un comparater, que era un animal aquell concurs. Era menjar a tope, menys que menjava ràpid i això, amb un cronòmetre darrere i tal. Bastant bon espectacle. I Jovent era un bar que me fascina, perquè per com un bar d'aquest de carretera, de quan vas tu als Estats Units a la ruta 66, arribes a un poble que només hi havia 4 persones, hi havia un loco amb una escopeta, la benzinera, hi ha un bar de vora, llavors aquest bar, el bar Jovent. I és tan cutre que un pit també, ara ho posarà en Joan Mateu, un pit també va passar una cosa en Jovent. Joan Mateu, si vols... Mentre vos ho pos, vos diré que el que va guanyar, quan li varen dir que havia guanyat, és a dir, quan els altres havien deixat de menjar perquè no podien més, li van dir, Rafael, has guanyat, diu, espera, m'ho acabaré. La reflexió és la següent. Se va fotre un perol de frit i quan va començar a menjar, el primer que va demanar va ser pa. Però la reflexió és la següent. Hi ha hagut cap concurs de menjar Roy Brut, perquè aquests concursos eren de Roy Brut, Sindri, Modó, tradicionals. L'estiu, millor dit, cap poble de Mallorca en tota la història s'ha fet mai un concurs d'aquest, que tu veus un home de 60 anys que va en aquest concurs i menja Modó i tot li vessa, i fa brutó. Xisco, jo trobo que això ho heu de posar en marxa. El concurs de menjar Modó. En el Jovent se va fer, en aquest bar se va fer aquest concurs. Però això a Mallorca s'ha fet aquestes experiències. Normal que la pobla mos vegin com el que mos veuen. Ara, si tu fas concurs de menjar Roy Brut i són 5 persones que totes superen els 120 quilos,
I, clar, és que reforça els estereotips. Jo ara quan faig la presentació n'hi ha un que publica l'altre a la mà. Però és un nàufrago. Bé, en el jove m'ha passat això. Veus el vídeo? Sí. Fuig d'aquí, diu. Mi com que s'acostava, que potser passava aquí, no m'han veure que se'n portava. Que on heu vist tindre i tot, que va passar aquí, el jovent. El jovent Aquest va passar per moltes mans i totes les reformes s'han anat posposant. Com el debat sobre les pensions a Espanya, que se posposa i ja mos va bé així i tal, i en Jaume, que potser m'escoltarà o no, però és un il·luminat, se va estorbar també a fer la reforma i, per tant, el sòtil, això va ser un dimarts o un dimecres cap vespre. El sòtil va caure i, clar, no. Van a fer un cafè i l'has de fer en casco. Sí. Tant de sort que no hi havia ningú, perquè si no et sols et tot per davant. Has d'esquivar puntals per anar al banyo. No és normal, saps? I en un mes, això va ser, crec que 2016, i per Setmana Santa, això va ser en març, i per Setmana Santa de 2016, varen reobrir, cap d'un mes varen veure que varen fer molt bona feina, perquè en un mes varen tornar a aixecar el sol, i el varen decorar diferent. I el primer dia tots els treballadors anaven en el casco i tu dius, però jovent. Seguim. Sí. Vale, queda un bar més. Per un moment. Vale, si te gusta tomarte una caña en un sitio sucio y con gente borracha a tu alrededor gritando cómo hacer porros, este puede ser un buen lugar. Terrible ambiente que hay y los movimientos que se pueden observar al menos por la noche. Jo m'agrada de baix, que posa, ideal per una merienda contundente. Això sí que ho té. És a dir, contingut, material sempre n'hi ha. El menjar a la pobla sempre és copiós. Ara bé, movimientos por la noche també és algo intrínsec de la pobla. La pregunta és, quin bar crec que és això? Se mengi bé i siguin porcs. És que la majoria de bars se compleixen les dues coses. Que hagi gente borracha que chillando como de porro a tu alrededor. Però això també pensa... O quin bar no pot ser? Bar Centrada, vinga, Forriets. Tu ja abans? Jo torno a apostar per Bar dos Caires. Jo crec que sí. Ha de sortir. Vale, i la resposta correcta és el jovent un altre pic. Joder, en sèrio? El jovent he de dir que fa el frit de porc és espectacular. Sí, és per menjar bo, l'únic és la gent que hi ha per allà. Jo tot estic... Fas un dia a fer una cervesa amb sopat a les 10 del vespre per veure un partit de UEFA de futbol o el que sigui, o vas fer un truc al vespre, clar, i allò apareix a un carrer de Manhattan que tot gent en gorra que van a passar droga i tal. Però, escolta'm, jo sempre he anat amb jovent, m'ha anat molt bé, mai he tingut cap problema, que ara la gent no se pensi que anant a jovent és com... No, que va. Jo sempre m'ha anat beníssim, el cafè és bo, el menjar és bo, i la veritat és que l'amo de jovent, en Jaume, és encantador, saps? T'esteu amb tu, te fa una xarxa, la veritat és que està molt bé, quan vas a jovent. I en funció de l'hora, de bon matí van els pagesos a fer el cafè, però després a les 9 del vespre ja és el bronx. Clar, és a dir... Gent amb exclusió social que consumeix cocaïna a damunt un mòbil o un bar de carretera. No, és que no, saps? El consum de mandanga jo crec que és algo generalitzat. Passa, jo mateix passa. Ara també tractem el tema de movimientos por la noche. El movimientos por la noche és el poble. Compartir el mateix, però no. Espera, sí. Bé, tenim dos titulars. Un és que la pobla van trobar una banda de narcos que operaven a la pobla. I crec que se relaciona amb la notícia que han trobat d'un pacient del PAC de la pobla arroja una mampara protectora a un sanitari. No sé si hi ha una vinculació entre aquestes dues notícies. La qüestió és, què passa a la pobla un dimarts a vespre? Això és un dimarts. L'endemà no res, no fes res. Jo vaig a la plaça de la pobla. Què me trob jo, a la plaça? Un dimarts normal, a les 2 de vespre.
un dimarts normal hi ha poca gent i la gent que hi ha gent que té males idees o males intencions, han de ser sincers. Però se comenta, no sé si és cert, uns pisos que estan a vora la ronda, de vora els xinos, de vora les meitat de la ronda, uns pisos són de la Paca, que la Paca tenia pisos a la Pobla. No sé si és vera o no, no sé si estic contribuint a difondre un bulo, però que la Paca tingui pisos a la Pobla i molt de pisos sorprèn. La Pobla, és vera que és un molt bon destí d'estiueig de la gent que viu a Xabolas. És a dir, tots els poblats xabolistes d'Espanya van estiuetjar a la Pobla. Saps? Gent de, jo què sé, de les 3.000 de Sevilla tenen una casa a la Pobla. Saps? Però, clar, és que crides atenció que fa la Paca en 50 pisos en propietat de la Pobla. Ja. Bé, Toni, la veritat és que hem acabat un poc el temps, però vols seguir un poc més? Bé, no, vam querer simplement comentar. Bé, posa el vídeo mentre ens despedim i veurem un vídeo així un poc recopilatori. Estàs veient la pantalla? Sí. Veus el vídeo? No? No. No se veu el vídeo? No, se veu el PowerPoint. Sí. Bé, mentre jo mateu la regla i bé, res, comentar que ja veiem que la Pobla ha moviment sospitós als vespres. I res, m'ho va fer gràcia aquest vídeo que vam trobar que veu com una redada a la Pobla. I m'ho va fer gràcia el vídeo i ho vam comentar per amb vosaltres perquè m'ho la sensació que apareix quan van detenir Osama Bin Laden, que van ajuntar amb aquell vídeo. O quan en Joe Biden bombardeja hospitals amb nins siris neonatos. Però això és la Pobla. Sí. Això és la Pobla. Mare de Déu, és a dir, podria ser la Pobla a un poble petit de Mèxic. Un narcopoble de Colòmbia. Clar, això a Iraq mentre està bombardejat, a Bagdad mentre està bombardejat per nord-americans. Sí, la veritat és que... Aquí, ara sabeu quan se va recibir l'entró. El vídeo està curradíssim, però, Clar, això és propaganda. Sí. Per venir de vacacions, Cascos, penseu, quan li haguem tomat la porta en el camell no devia saber de vol li plovien. I això, trabucos, això és increïble. És real. Estic al·lucinant, Sí, jo també no ho havia vist mai, Ja, ja coneixo la paraula del vostre poble. El mon pare se vende, clar que se vende, cabrón. Que devíem vendre ja. Per el Medellín. Ja no és. I menjaven bé, El iogurt. Que no falti. Bé, mentre veiem aquestes imatges tan intrigants del que passa a la Pobla, que costi que no són representatives. La Pobla té coses bones, com el menjar, i té coses xeques com això i els caparrots. Però bueno, vam que dir, tot aquí té. No. Xisco, surt a defensar Sant Antoni, Xisco. No, ja està, no m'ho vull ficar, era una broma, era un xiste. Xisco, surt a defensar. Bé, la qüestió, si voleu comentar alguna cosa així per tancar sobre el vostre programa. Podem aprofitar per dir que en els pobles s'usa molt, com tu campanet, fer camisetes per als ascensos. I com pensat, jo com a treballador vaig dir, per què el bar no fa una camiseta per celebrar l'ascens? Ja veurem si posam, però farem una camiseta. I la típica camiseta que no és per dormir i tal, i en Toni també és una camiseta igual, compleix aquest requisit. Xisco, la millor, per fer una camiseta per descens. Ojo. Les empreses són i ple d'empreses de construcció, enrajoladors, que te diuen, no, jo financiaré la camiseta, i veus, que darrere no hi ha tant espai per patrocinar tantes empreses. Va, no ho fan per evasió fiscal, ho fan per contribuir. No, perquè han vingut a bar a fer una cervesa i escolten que tu faràs una camiseta per celebrar 700 o que no pujaràs, però faràs una camiseta i diuen, no, jo tinc una empresa d'extintors, ja vinga, te donaré 100 euros i vull sortir la camiseta. Això és molt poble, te donaré 100 euros. I potser els aduen 100 euros dins la cartera, ja. Amb un clip. Cobra't el cafè d'aquí també. I res, bé, lots.
Tens alguna cosa a dir, Llorenç, tu? No, res, la veritat és, el que volia dir tant és que sou dos cracs, enhorabona pel programa que feis, espero que el pugueu fer molt de temps més i gràcies per haver pensat en nosaltres i ja ho sabeu, si m'ho voleu escoltar, la Pobla Ràdio, 107.1, punt de penal, cada diumenge, bueno, quan jugueu pel Vence. Res més a dir, m'ho he passat molt bé, la veritat. I que si hi ha gent d'altres pobles que vulgui locutar, nosaltres jo no venc del món de la ràdio, però si vol locutar el Lloret, el Pina, el Sineu, és que això és contribuir com jo a fer Mallorca més gran i coneixem molts entre nosaltres. Jo no conec els jugadors del Sineu. No, però, Xisco, que mos fitxin a nosaltres i nosaltres els anem a locutar el partit. Hombre, és que... Anem a Andorra. Exacte. Però fer aquestes coses fa poble, el de la frase fer poble és això, és locutar el equip. Moltes gràcies, ja m'ho he passat molt bé. Jo també, dius. Bé, moltes gràcies. Aquí la descripció vos deixaré l'Instagram de Punt de Penal. Estàs a Twitter també, a Twitter no, no. Vos poso el Twitter a baix, a Instagram, per si els voleu seguir. I recordeu, està a la Pobla Ràdio, així que ja sabeu que heu de sintonitzar a la Pobla Ràdio quan jugueu pel Vents. Bé, moltes gràcies per venir. Això està a Casa Rac, programa número 4. Espero que vos hagi agradat. I la setmana que ve, més i millor. Bé, millor no, és impossible. Però igual, o millor, ja ho veurem. Som vius, si no mos pego una sobredosis d'M.